Aquest és el disc més preuat de la meva col·lecció, el primer que vaig tenir. M'ha portat al cap, m'ha recordat aquesta altra peça de col·lecció, l'Albet i Noia Chardonnay Col·lecció 2016, perquè en el que amb dues peces em segueixen impressionant, la musical i el vi, és en l'equilibri entre força i delicadesa, potència i complexitat. Delicadesa i complexitat a les aromes, amb notes de plàtan, de poma forn i de mantega, i moltes coses més, i potència i força a la boca, tacte gras i alhora suau i vellutat. Salut i bon vi!